Passions, alliberant-nos de la realitat. Sentim un impuls, un estímul extern, una experiència en el nostre interior. Purifiquem les emocions, escoltem la vibració d'aquest sol. Exterioritzem el que portem a dins en repressió. Serem els sentiments que ens posin els pèls de punta a la pell. A fora traurem, desbloquejarem i purgarem.